econòmiques, de ritme també, perquè cada xiquet té un ritme, i els xiquets que estan en un grau d'autisme molt gran, en classes de 27 persones, una mestra sola, a més tenen suport als centres que s'han eliminat tots. No pots atendre aquest xiquet que hauria estar pendent exclusivament d'aquest xiquet i de la resta d'alumnes. Escoletes contractats, xiquets en autisme, jo crec que no accepten ni sords, ni amb qualsevol tipus de discapacitat, ni problemes d'aprenentatge. Ells el que volen és una classe homogènia, que dona igual que digues, pam que pim, que tots t'ho entenen igual, al mateix ritme, és com si anaves classe a una persona. Aquest és el problema, que volen classes homogènies i en l'escola pública és molta diferència. Ja que jo no volia fer el fet de que uns xiquets més grans o grans o no, volia fer el fet de que en la mateixa situació que un autista o un sord, que retrasen un poc la classe i el professional no té l'ajuda que tenia antes o no directament mai l'ha tingut perquè potser mai hi ha hagut una mestra que parli ara per ajudar els xiquets que parlen ara a ensenyar-los els dos idiomes. Entonces, si es el problema de la escuela pública, que una maestra que no té igual ni idea de àrab té que atendre a un àrab, a un autista i a un sord i a més a tots els altres de la classe que igual són 30 més. Entonces, ahí se crea el retras d'aquesta classe perquè no poden avançar el primer que avancen les altres en el sentit que no se pot atendre a tots. Respecte al que he comentat ara, un dels problemes que tenia en Espanya és que quan en una classe n'hi ha un xiquet autista, síndrome d'Asperger, amb una xicotet de deficiència mental que sí que permet estar en la classe com un superdotat. Això són quatre casos molt importants. Si a aquestes persones no es dona un tracte especial, no sols no van anar al ritme de la classe, sinó que es van a excluir. I el que també provocarà és que els seus companys arriba un moment en què es comencen a apartar-los. I això tant estem educant mal als restes de companys que al veure que aquests xiquets no arriben però ningú els ajuda, no es donen compte, però també els aparten. I això són els que n'hi ha d'especial. Això no són com vosaltres, la gent no és normal. I aquests xiquets els estem provocant molts problemes psicològics, majoritàriament, i arriba un moment en què ells creuen que no serveixen per res